Nunglento soni tu. Les campanes lentíssimes que no toquen per tu. O pot ser sí, també, perquè no hi ha frontera. Ara, mentre despertes. Que lent ressona aquest pregó de bronze. Que lent. Mentre les ombres s'apleguen i sospiren inaudibles adeus. Només la tremolor que ens abandona al fred d'aquest matí vibra entre les parets. Estranya cambra blanca. Estrany silenci aquest que s'ha vestit de bronze. Com si tot s'abillara per a una cerimònia que no t'és dedicada i que t'inclou. Com si fora un mateix aquesta música i no tinguera nom, només vibrara, per després dispersar-se, greu, molt greu, mentre tot recupera la regularitat que la llum, imposant-se, confirma i delimita. Bé que d'ací no es veu, no gaire lluny, hi ha un riu que corre sempre.